Avui, un recorregut al voltants de Cervera, on s'hi troben petits nuclis plens d'història. Hey, little girl, is your daddy home? Did he go and leave you all alone? I got a bad desire. Tell me now, baby, is it good to you? And can I do to you the things that I do? Oh, no, I can take you high. Arribem a la primera parada d'aquest recorregut, Granyanella. Sometimes it's like someone took a knife, baby, edgy and dull, and cut a six-inch valley through the middle of my skull. At night I wake up with the sheets soaking wet and a freight train running through the middle of my head. Only you can cool my desire. Just a l'entrada del nucli, una bonica església, dedicada a Sant Salvador de Granyanella. L'església actual és del segle XVII. Té una breu semblança de les construccions barroques del poble de Poblet. Començo a caminar per al centre del nucli. El poble només és habitat per unes poques famílies. Té un carrer que dona la volta al tossal i un altre que baixa cap a migdia. Des del cim, realment té unes vistes impressionants. Al fons, Cervera. Tot seguit, agafo una pista forestal, que no sé on m'ha durat. Al fons, observo una construcció i farem una escapada. Pertanyent a la Corullada, arribo a la Torre Sa Portella.
És una gran casa senyorial, fortificada, de tipus renaixentista. El primer senyor coneguts foren els Saportella. En el fogatjament de l'any 1365-1370 comptava amb dos focs. Els Saportella van tenir el domini del lloc fins al segle XVIII, més tard passà als Vilallonga. És impressionant poder visitar aquests llocs tan plens d'història. Això no acaba aquí. Continuem el nostre recorregut. Arribem a Granyena. Aquí farem una pauta per dinar i ho fem al local social de la vila. L'he encertat. Bon menjar, bona atenció i bons preus. Té una població d'uns 200 habitants. Granyena pertanyia al comte de Barcelona. Més tard, el cedí el castell i el seu terme a diferents catalans. Posteriorment, aquest poble va estar sota la jurisdicció dels hospitalers. Arribo fins al castell, que va ser el primer dels templers a Catalunya. La primera referència que es té data de l'any 1054.
castell va patir les destrosses a conseqüència de les diferents guerres, Joan II, la de Successió i la dels Segadors. I això és tot. Fins la propera i bona sort.